Sant Fost de Campsentelles forma part de la serralada de Marina. Limita amb el Maresme, Barcelonès, amb el Vallès Oriental i el Vallès Occidental. M'acompanyeu? Us ensenyaré coses precioses del nostre poble. En el cim de les Maleses, a 464 metres d'altitud, hi trobem el poblet ibèric, amb una panoràmica privilegiada. Un assentament on es controlava tot el Vallès, part del Barcelonès i del Maresme. Actualment, per conèixer com vivien i s'organitzaven els seus habitants, es poden concertar excursions i visites guiades per grups. En dies clars es visualitza tot el Vallès fins als Pirineus i al capvespre es pot gaudir d'unes impressionants postes de sol, amagant-se darrere les muntanyes de Montserrat. Si ens endinsem pels nostres boscos, trobarem diverses rutes que les podem fer caminant, corrents, o amb bicicleta, o amb l'activitat d'esports que més ens agradi, amb bons amics i la nostra família. I entre masies i turons hi trobareu la nostra joia del romànic, l'ermita de Sant Cebrià de Cabanyes, un lloc per desconnectar i admirar el seu entorn sense presses. L'ermita de Sant Cebrià de Cabanyes és el principal monument històric-artístic del poble de Sant Fost de Campsentelles. És una antiga església parroquial del segle XII de transició del romànic al gòtic, tal com demostra la volta interior apuntada i altres detalls únics en el romànic català, com podrien ser les finestres en forma de T. També a dintre d'aquesta església es conservaven dos retaules, un que es conserva al Museu Episcopal de Vic i l'altre es troba al Museu Nacional d'Art de Catalunya a Barcelona. I quan arriba Nadal, la muntanya de Can Tallà pren vida amb el pessebre vivent. Una representació entranyable del naixement de Jesús de Natzaret. És el pessebre vivent dels efectes especials de Catalunya i el més antic del Vallès. També és terra de vinyes. El terme municipal està inclòs dins de la denominació d'origen d'Alella. No deixeu de provar els vins de la zona i la gran variada oferta gastronòmica que ofereixen els restaurants de Sant Fost. Apropa't i viu, Sant Fost de Campsentelles. Sempre seràs benvingut.